Totes les festes a darrere és comunicar. Pots considerar que hi ha... Si és estar per l'altra banda. Jo crec que no hi ha cultura que mogui tanta gent com la cultura popular. Aquí al país hi ha hagut un retrobament amb la cultura popular, perquè havia quedat convertit en la cultureta, se'n deia això, no? Que no s'hagués apostat més a fons, al principi de la democràcia, per valorar la cosa que teníem, ja el llegat històric que tenim de cultura popular. Perdoneu-me, els balladors, sense músics, no fem res. No fem res, no podem ballar ni podem fer res. O sigui, és tan important treballar amb músics? Aquesta gent, que mai van estar escolaritzats, tenen un llenguatge riquíssim. I l'escola es va menjar la veritable expressió de cultura tradicional del Pirineu. Balliu el vostre. Traeu el que porteu dins, escolteu la música, traeu-la, el sentiment que teniu dins, exposeu-los i sobretot rieu-la. La festa al carrer. La festa al carrer, si hi ha menjar, guanya molt. Amb una festa popular, si hi ha tots aquests ingredients de la música en viu, l'espectacle, el foc i el menjar, és que és la festa completa. Perquè a nosaltres ens interessava que la gent cantés, perquè veníem d'una tradició que la gent cantava una mica, però que la volíem eixamplar. Jo en la festa sempre he vist una posada en escena, que passa que a nivells molt grans, sempre l'he contemplat d'aquesta manera, una posada en escena d'una activitat ciutadana. Vull dir que no som inventors de res, però en canvi hem anat seguint fils. Transmissors. A mi m'ha agradat sempre seguir aquest fil. Volíem canviar el món, com he dit abans, no l'hem canviat, però hem posat un fibló que si algú vol seguir, li asseguro que té molt futur. La nostra feina és una feina de seducció. Què passa amb els balls? Els balls també han tingut tot un procés d'adaptació. Abans, començant pels castellers, tots els balls cobraven, perquè doncs, els balls el ballaven gent provinent de l'immigració, gent més necessitada. És a dir, és com si fos tot una interpretació. La festa és una interpretació de la societat, la dansa una interpretació de la festa, i al mateix temps de la societat. I clar, doncs, estudies la dansa i veus una profunditat fantàstica. Ens hem oblidat de l'Església. Hi van haver casos que no. Que estiguin de culpa que tinguin la primera pedra. Però la Església va estar. Sí, doncs hi havia multitud d'associacions a tot Catalunya que havien estat el cau de la resistència més important que s'havia produït al país sense que fos una evidència. L'evidència es va demostrar a la democràcia. A cada poble, a cada barri, hi havia gent que semblava que no fessin política, serien política de país, i eren els que van conservar els trastos. Era una autèntica demostració de catalanitat. La gent va anar a ballar sardanes per demostrar que eren catalans. No només pel fet de ballar, arribaven els ja de ballar i ja sap. No, a part que hi havia molt pocs divertiments en aquella època. Són els joves els que trien, són els joves els que diran si allò que hem conservat i que hem transmès, això té interès o no té interès per ells. Si no té interès, passarà en un museu o passarà en una publicació del tipus que sigui.